Seria el pacte, jo crec que no s'ha de dir-nos, perquè no, fent el format així. Bueno, us dono les gràcies. Jo diria que el món del museu de la Vila de Macella per haver vingut amb aquest pacte que pretenem informar-lo. Jo crec que se'm donaria criticat el públic per intervenir amb aquestes coses, no ho fem aquí, però bueno, aquí va fer. Per què ho presento jo? Perquè ho hauria de dir. Aquest senyor aquí, Joan Benafeta, que és l'editor d'aquesta història, insistia que jo parlés, que jo dic, vaja, jo com a coordinador del museu no puc, però llavors em va parlar, escolta, que tu ets poeta. Vale, sí. Escolta, que tu ets criticat. I t'ha tocat. Bueno, no m'ha tocat, no? Bueno, sempre toca el sí. Avui, no us els anuncio, el Jordi Benafeta, l'Albert Dubac, el llibre, i el Josep Pasqual, que és l'autor de l'obra. Començaré pel revés, començaré pel Josep Pasqual, perquè el Josep s'aixecarà i anirà fent una obra, faràs... Intentarem ja, intentaràs fer alguna cosa, però... A veure, ja ho jo el Josep fa temps que... Fa temps que ens coneixem, també. El Josep el definiria com un pintor informalista. A vegades té trets de l'Albert Ibáñez. Amagats. Amagats. Sí. Molt amagats. És important. Però el problema, i això és el bo, és que l'ha superat. No. Sí, sí, l'ha superat. No, l'ha superat perquè va quedar estancat, va quedar estancat, ell, que l'home de més és gran, és mort, li fem un record, però tu l'has superat, l'has superat l'altre, no? Sí, sí. No va ser això. Te n'has anat de ballar. Explica'm-nos això, què fas? No, jo no tinc cap, jo m'ha d'anar a crear, jo soc creador, i jo ara mateix, bueno, no sé què faré, algú farem, no? I m'agrada improvisar, crear i sobre la marxa, no tinc cap... No em baso en res, i a part que sóc autodidacte, llavors intento de fer el que em surt del cor. Llavors, bueno, això té els seus pies. A vegades, doncs, té complicacions, però bueno, se van superant molt. Quan te planteges un projecte com aquest, que és la poesia d'un senyor que no coneixes, el record d'un grup musical que és absolutament mediterrani, que és absolutament cultura catalana, que és absolutament nostre, què representa, què significa per a tu? Bueno, jo, per exemple, el projecte que em presenta l'editorial és de poder, de fer unes il·lustracions per llibre, no? Bueno, llavors, clar, jo, evidentment, primer, tot no m'he llegit, a veure, en principi m'he llegit, però, bueno, intentes de captar alguna cosa de l'Albert, no? Del que ha escrit, no? I, bueno, fer una il·lustració, clar, ho has de crear, no? Del que tu estàs llegint, del que tu estàs percebent, no? Llavors, clar, fusionar el que és la companyia elèctrica d'Arna, la companyia elèctrica d'Arna és un grup de referent del país. Suposo que tots sabeu qui és, qui són, no? I bueno, va tenir uns anys molt bons i jo, per exemple, me'n recordo quan va traure el disc a la Tramuntana, que llavors se feien 24 hores de Caner, que ho vaig fer allí i els 12 també, que no té res a veure amb el Caner que es fa ara, ni molt menys. Però bueno, el poder fusionar el que és la companyia elèctrica d'Arna, que és el referent del país, i llavors és música mediterrània, no? És música de país, i música de llum, que jo tenia 18-19 anys, anem als concerts a la maleta amb la tombona aquesta, la maca, no? Que llavors seran les coses així. Però qui no ho sap? De la nevera i com ho veig, perquè no ho sap. Ara no m'ha d'anar allà tots, no sé com. I bueno, i jo, que no va ser aquest, no? Que no va ser aquest. I poder fusionar el que és la poesia de l'Albert amb la música de la Dame, però bueno, pues, ja ho sé el que és, i em sembla que me n'he sortit. En principi, pues, clar, costa una mica perquè ho vas mirar d'enfocar no sé com i vas buscant i al final pues, ho trobes i ja està. Deixes d'anar i el crear és això. Pues em sembla fantàstic. Ara no l'invitaries que... Sí, bueno, ara ja diguem, sí. Intentis fer el que
pintes... Home, jo el meu és anar cap allà, sí. Les ponències per vosaltres. El que sí que volia dir és que jo estic agraït a l'editorial, al seu director, el Jordi Prenafeta, a la Miriam Fuentes, la directora adjunta, va proposar aquest projecte i ho hem pescat, bueno, això sí. I bueno, aquí estem, molt bé. Gràcies per confiar. Doncs t'ho agraeixo. El que ell farà, després ens explicarà el Jordi quan li toqui el seu torn, què és el que es farà amb aquesta obra que tu no acabes, forma part d'un sorteig, no? Però sí, això ja... Els detalls ja se'ls explicarà ell, jo... però tu comences a treballar sí. I no sé que et pidi l'autora del text. No, crec que... Sí. Bueno... La inspiració la portes posada o t'has anat? No, no ho sé, ja. Sí. Doncs... Igual vaig a fumar encara. Vale, doncs ja t'has dit jo. Vull dir que no, saps? Molt bé. Gràcies, tanto. Bueno, doncs, després de Josep Marc, la confiança a vegades és important, això, eh? Amb l'Albert no ens coneixem, portem el mateix nom, i per tant tu no l'has copiat, és el que sí. Però saps què passa? Que l'avantatge o la desavantatge de ser poeta és que no llegeixes els teus. O almenys és com jo m'ho miro, és a dir, d'entrada, perquè sinó que tens un intent de còpia, per tant t'has de muntar. Llavors jo no li conec la seva obra fins que... Jo sí que conec els clàssics, eh? Ja us pensava. El que passa és que no coneixes els contemporanis per entrar en una línia. Llavors, és un home que... aquest serà el tercer llibre que edita. A mi em va copsar això, no? La imatge aquest de l'homenatge a la companyia de la creada em sembla molt complicat com a poeta si no és a posteriori fer una dedicatòria, però ja entenc el sentit quan llegeixes tot el que ell està fent. És una poesia interessantíssima, de veritat. De poeta, una poesia interessantíssima. On hi ha dos tipus de poemes. Hi ha aquesta poesia clàssica que ens fa especials, que és la poesia que diria el noucentista, que és certament rimada amb una estructura perfecta, que la trobeu i que no és fàcil. Un cop està feta, és com el quadre de Miró, no? No té més sentit fer. No va fer ell, eh? Sí, no és fàcil. I després té aquesta altra poesia, que tampoc és fàcil, que és una poesia constructivista, que és una poesia on no hi ha rima, on arribes a sonar, que també són segons les comences a posar frases i està no la real una idea, no? I abans de començar a parlar i donar la introducció, jo us volia llegir un fragment d'un poema, és un fragment del poema número 7, de dos fragments d'un poema que hem d'escriure, on veureu aquest constructus de la poesia per poder entendre què és el que hi fa. Diu així, només és un fragment dels primers versos. Diu, vull creure, ja no puc. Si no puc creure, poder. Ja no vull creure, poder. Tan fixeu-vos, és senzillíssim, però has de saber fer un joc amb les paraules per poder-ho dir. El poema és molt més llarg i llavors pots anar entenent-ho. L'Albert va escriure la missa Pro Carnavalis Moris, és premi de la Vila de Tossera, és premi en tant de part, per tant, tenim una persona guardonada, per tant, s'ha de reconèixer que som un juntador de lletres. Jo et volia preguntar, igual que l'he preguntat al Josep, el per què d'aquest poble. Aquest poemari concret de l'alarma que tu presentes avui. A veure, aquest poemari, clar, tu has fet una introducció, has parlat de la missa aquesta que jo he fet, és una missa que vaig... és un rèquiem que té diversos... format per diversos grups. I és clar, jo amb aquest llibre sobre l'alarma trenco, em reinvento, que es diu ara, no? És una poesia totalment nova que no té... Tot i que després, llegint el llibre, sí que fomenta bastant també amb el que havia fet anteriorment. El que he fet és canviar possiblement la manera de dir les coses. Ho he fet d'una manera diferent. Per què un llibre
basat sobre la Dharma, perquè és que és un homenatge personal que jo volia fer. Sí. Jo feia uns anys que havia vaig decidir deixar d'escriure, per raons, vaig considerar que ja no volia escriure més. I de cop vaig tornar a tenir la necessitat de tornar-ho a fer. I ho volia fer amb un projecte diferent del que jo havia fet fins aleshores, de la missa que jo estava acostumat a fer. I com que jo he estat sempre un admirador de la música de la Dharma, vaig dir, ostres, podries fer un homenatge personal amb ells, que d'alguna manera també els havia conegut feia uns anys, però que tu des del que tu fas, des de la cosa. I d'aquí va ser una mica la idea. Però bueno, d'això, portar-ho a la pràctica, va passar un temps, perquè una cosa és dir-ho, però de cop, de manera automàtica, va començar a sortir algun poema i vaig dir, ja has començat, això ara ja no ho pots parar. I el llibre va sortir una mica gairebé per casualitat. I em recordava també una mica el que deia el Pep Fortuny, que es va deixar fa dos anys. Ell, quan parlen sobre el grup, la Dharma té una visió de fer música, diuen, el Pep Fortuny deia sempre, ens ho agafem una mica com un joc, no? L'art i la música. Després, quan ho fas, és una cosa molt sèria. Però a l'hora de fer, com a germans, com a grup, volem gaudir del que estem fent. I d'alguna manera aquest llibre jo me'l vaig agafar amb aquesta filosofia molt fortuniana, diguem-ho així, de dir, bueno, vaig a gaudir i aplicar una mica la filosofia que ells tenen a l'hora de fer música, de fer discos, doncs aplicar-ho també en aquest treball que faré, que és una mica, doncs, bueno, una mica no totalment inspirat en la poesia d'ells. No? O sigui, és un homenatge primer personal amb ells, amb els germans Fortuny. També és una represa meva poètica després d'uns anys de deixar d'escriure. I després, doncs, és un homenatge al grup, un grup que jo trobo que és fascinant, que és la música de la Dharma, que és una música que m'ha atrapat sempre, no? I continuo atrapant molt. Jo el que tinc, te convidaria, és perquè puguem veure-ho, més que veure-ho, escoltar, què representa aquesta poesia, i que ens fessis un tastet. Sí. Per poder conèixer. No sé si has creat algun poema, no sé si... Si ho dic, com que jo t'introduïa amb aquests dos tipus de... els dos que jo vaig ser capaç, suposo, però si tens alguna manera de que els hi puguem fer veure, sí, eh? Sí, sí, jo em penso que també agraireu, no?, sentir... aquest llibre té una particularitat. Jo el que he fet, i en el vídeo promocional, que segurament heu vist tots, he agafat la discografia de la Dharma. Diumenge, el Convall, tots els discos històrics de la Dharma. I cada disc és un poema. Llavors, dins de cada poema hi he posat totes les cançons que formen part d'aquest disc. O sigui, d'alguna manera, el joc tenia... perquè jo partia d'unes paraules que ja estaven predeterminades, com un trencaclosques d'aquest poema. O sigui, has de fer un poema, però amb unes paraules que han de sortir sí o sí, perquè són el formen part d'aquell disc. I llavors, el joc venia una mica per aquí. Llavors, si voleu, per fer una mica de tast, perquè pugueu copsar exactament com es fa això, no? De fer un poema a partir de cançons de la Dharma, us faré alguna petita mostra. Cançons de la Dharma que, algunes cançons són realment fotudes, perquè, clar, per fer un poema, i de vegades si vols parlar d'alguna cosa una mica seriosa, doncs tenen discos que, home, doncs per les cançons no conviden gaire a parlar, doncs, segons de si vols entrar una mica en profunditat en alguns temes, doncs havia de jugar molt amb aquesta. Potser per això el llibre té poemes molt variats, de moltes temàtiques. O sigui, jo crec que, com que els discos també són molt diferents, els discos de la Dharma, els poemes, lògicament, també són molt diferents, perquè hem de jugar amb unes cançons concretes de cada disc. I això fa que hi ha poemes per tots els gustos. Hi ha els que els agradin més un estil més èpic o un estil més... canyero, diguem-ho així, doncs hi ha poemes d'aquest tipus. El que els agradi una poesia més profunda, potser més introspectiva, més espiritual, doncs també hi ha poemes d'aquest caire, una mica en funció de la discografia que jo tenia al davant i que per tant havia d'adaptar una mica la temàtica. Per exemple, per posar-vos un exemple d'això que estem dient, hi ha un disc que és preciós a la Dharma, que potser el coneixereu, que és un disc que vam gravar l'any 81, que es diu El Palau de la Música Catalana amb la Copla Mediterrània. És un disc que vam gravar.
i és un disc molt vell, preciós. Hi ha unes quantes cançons, A partir del Canigó, Sóc un pobre trobador, Com de Tallaferro, El bany llunàtic, que és una cançó molt famosa. I perquè vegueu una mica l'exemple d'això que estem parlant, us el recitaré un moment i així anireu descobrint, els que conegueu el disc, anireu descobrint les cançons que estan camuflades dins del poema. I és un llibre, un poema que vaig dedicar als amics que tinc del Catalunya del Nord, una època que vivia de l'Empordà. I, de fet, aquest llibre el vaig començar allà, a l'Empordà, i bueno, és aquest llibre, és aquest poema, que és el Palau de la Música Catalana amb la Cobla Mediterrània. En Sant Ior del Rosselló, a Sant Martí del Canigó, bressol d'hivern volgant la plana, migrat d'ocell d'hora estival, des del Noulous al Riberal, d'un llit de pull l'ensenya ufana, des de mitjorn a tramuntana, amb Sant Ior del Rosselló, a Sant Martí del Canigó. El vell coixà des del Conflent diu: «Sóc un pobre trobador. On ets, triar començador?» Amat xiprer servint silent, la Benjamín llegada al vent, amb Sang i Or del Rosselló, a Sant Martí del Canigó. El comte Tallaferro veix de Besalú alçant la testa, car si llevàvem-li la gesta, també llevàvem-li aqueix comptat primer, però on parteix amb Sang i Or del Rosselló, a Sant Martí del Canigó. Mater marítima, romput palau per bord de tirania, que si ton cor qual cobrenia, que ocell en menja i foc dolut, brolli per tot llur renascut amb Sant Ior del Rosselló, a Sant Martí del Canigó. De les corberes de l'Albera, Sant Jordi besa la barbella, que per la mort d'una donzella, balada encesa a la cinglera, prendrà en venjança primera amb Sant Ior del Rosselló, a Sant Martí del Canigó. Bany llunàtic al Castellet, amb flama i foc de renaixença, la moixeranga ja comença davall dels cims del Fenollet, cantarem mort al vil gallet, amb Sant Ior del Rosselló, a Sant Martí del Canigó. Bé, aquest és un exemple. Si us ho fixeu, agafat els cims de llet, la crítica de l'Italia, també el tercer punt, no? Heu notat la composició, com els antics trobadors que feien la descripció de lo que anava a fer? Si jo ara m'imaginava un trobador, amb el llagut, fins i tot si me'n pres un auca, anar explicant el relat, i a més amb un català antic, un català d'anglès, bueno, sí, hi ha una reminiscència d'aquest... Buscant aquest tipus de coses, per tant, o sigui, encara amplies aquella primera definició que havia fet jo de vostre primer dia. La casa és molt interessant perquè no és fàcil ni és senzill fer aquest recurs, un cop ja deixes el poble, no? Clar, heu de pensar tot el procés de fabricació mental d'això, no l'expiració, no? És a dir, la segona part, la traducció, de tot això amb el llenguatge escrit i la transmissió del missatge. I després hi ha, sí, sí, després hi ha, clar, no sé si els que conegueu aquest, la disc, una mica la discografia de la Dharma, algunes de les paraules del poema són cançons de la Dharma. Llavors agafes el disc i dius, ostres, mira, ha parlat de Renaixença, és una cançó, Sant Martí el Canigó és una cançó, Mater Marítima és una cançó, El Punt de Tallaferro és una cançó, Vall Llunàtic, la balada per la mort d'una donzella. Són paraules que ja tens fetes i a partir d'aquí has de fer el poema. Però aprofites... Aquest és un recurs poètic, perquè ara és quan has de fer un poema... Ara toca fer-lo, hi ha aquest recurs. Explicava un poeta de Barcelona, que no seria el nom, havia d'acabar un llibre, li faltava un poema, va obrir el diccionari de la llengua catalana, va començar a agafar paraules, se les va col·locar i a partir d'aquí composa un poema. Poesia s'utilitza, m'agafa un seguit de paraules i a partir d'aquí faig la creació. A vegades un poeta pot ser trampós, no és el cas, el joc de la taula, però és dir, jo ho he fet, vull dir, com a divertiment, i cert que és un determinant grup de paraules i a partir d'aquí et fas la composició. És una mica el xoc aquest, les paraules de la Dharma és la que et serveixen com a recurs. Just.
per poder crear el poema. Clar, és que clar, el llibre és això, és un homenatge a la Dharma. Llavors, és convertir la discografia de la Dharma en poemes i les cançons d'aquell disc també dins del poema. El homenatge formal tenia, tenia per aquí. No sé si... No, no, però, no, però... jo crec que us sembla que em faci un altre, el David, perquè... No, però també... Aquest és un, bueno, faré un diferent, aquest potser era més patriòtic, aquest que acabo de dir, i aquest té una tralla que parla d'un gran és de l'essència, no? del dol de la persona estimada. Bé, jo no us podem anar sempre a parlo d'una persona que formava part de la meva vida i que fa molts anys va morir. I és aquestes persones que tots portem en el nostre cor i més que menys tots portem algú que ens falta. I en els meus poemes és inevitable, que sempre doncs, va ser precarista. Per això deia que és un llibre on hi ha poemes que són èpics, alguns que són més polítics fins i tot, alguns que són més... que parlen de temes més diferents, però n'hi ha que són una mica més profuns. Aquest es fa referència al disc que es deia, es diu El misteri d'en Mike Serra i les músiques mutants. És un dels últims discos que va treure l'alarma fa pocs anys. Plany de fel a l'infinit, plany de fel a l'infinit que en mon cor hi ha escrit la mort, o far meu de l'esperit, de ma llum finada al por. Festa llum per pella closa, com la nit es torna en dia i ton cos com una rosa que en besar-la s'obriria. Tan callat n'és el meu ser, tanta llum tota en mi fosa, que tots temps té menester en ma roda dolorosa. Festa llum, petit cadó, i no cal que ho entengueu, que en meus ulls vos prengueu, puix mon cor és la presó. Res encara més no em plouria que ocell en un cel escàs per andar-me de la nia en el vent del teu nas. Festa llum, eixint-me d'una manera silenciosa, com el sol pren a la lluna glaçada més gelosa. Cap sender només escriu de l'enyor que em procurau, que n'és mort el que us escriu, si també n'és som de l'au. Festa llum, ànima absent, tant el fer més ja s'agnia, i mon cor en foc roent que em però la festa ansia, que en el jorn de ma partida, noia al blau dormint estesa, a un penyal hauré ma crida i una flama als ulls encesa. Plany de fel a l'infinit, que en un cor hi ha escrit la mort, o far meu de l'esperit, de ma llum finada al port. Per això deia que és un llibre que, clar, hi ha poemes de tots tipus, perquè segons una mica el disc i les cançons que hi havia, jo doncs mira, aquí em venia de gust expressar una cosa, doncs aquest disc em va bé perquè té un tipus de paraules que jo puc jugar amb això, eh? I una mica és això. I després hi ha una altra cosa important, que aquest llibre, tot aquest projecte, és a dir, si som avui aquí, no és només perquè s'ha escrit aquest llibre, que també és perquè hi ha una persona que quan se li posa una cosa al cap ha de ser sí o sí i sap a més cap on vol anar i diu, no, escolta, m'ho va cap aquí, cap aquí, cap aquí. Aquest culpable és aquest senyor d'aquí. Ell és el culpable que estiguem tots avui aquí i en fi, doncs, evidentment, com a tu, agrair-li la seva tossuderia i el fet de dir, no, escolta, això ha d'anar cap aquí, ha d'anar cap aquí, i per això se m'ho havia dit. Us agraeixo les teves paraules, ja m'ho ha arrencat, no li toca. T'agraeixo les teves paraules i et sento content com a poeta doncs, que aquest projecte pugui reeixir i us desitjo molts èxits. I també de les teves paraules, que han estat molt maques. Ara, ja has acabat amb tu, si et va fer un vídeo d'una cosa. Ara us introduiria per sobre les coses de les passeges.
jo no sé com definir artesania. No em defineixes. No, perquè clar, músic, sí, cantautor, sí, no sé. Però és que clar, jo recordo l'experiment que vam fer aquí, en aquesta sala, per a tots de vosaltres. Que també va ser improvisat, de fer coses, eh? I clar, havia pocs improvisar, s'ha de dir-li a un músic que improvisa habitualment, però que un cop estava en un procés creatiu i la improvisació és menor, i sí, el senyor ens va vindre aquí amb tres o quatre poemes que havia llegit cadascú, poemes originals, amb una musicalitat brutal, clar, jo m'hi vaig quedar com... No coneixia la seva obra, coneixia tota la seva trajectòria, però clar, vaig conèixer una altra vegada. Això no em pots definir. No, és que no ho puc definir, perquè vaig conèixer aquest altre Xavier, el creatiu, el que no coneixem. O sigui, aquest Xavier que està a l'estudi, aquest Xavier que grava, aquest és el que no coneixem. El que apareix després, el que apareix al... ja fet, ja empaquetat, ja amb el que s'ha posat. Aquell era un altre, això no ho puc definir. Que a més aquest senyor li diguin que promogui aquest llibre, doncs a mi em sembla absolutament tremendo, perquè clar, tens un altre loco de la pintura, que és el que s'està fent aquí. Tens un altre loco que es dedica a la poesia. No està bé. Tens un loco que dicta poesia. O sigui, el que fa el projecte editorial, que dius, bueno, jo no sé si sabeu el que esteu fent, però sí que fa que t'ho fes. Que llavors dius, home, acabes de posar l'altre loco, això dius amb carinyo. No és un insult de paraula, que prologui el llibre. Segurament li donarà aquell punt, però no puc anticipar res, perquè ell és el que ho ha de fer, però li donarà aquell punt de serenor de l'home fet, de l'home amb el que discutim moltes vegades sobre si hi ha indústria cultural, si no n'hi ha, si no es pot dir, parlant de qüestions que aquest país han estat discutint-se políticament i per tant no tenim molt clar, no? Crec que siguis tu, jo crec que és un segon encert. Vull dir que ja felicito l'editor perquè... Felicito l'editor perquè serà aquest punt de dir aquest senyor pot dir alguna cosa més que no pas la seva poesia, la seva música, la seva creativitat i per tant podrà parlar. Diguem, és com si haguessis donat un forn, un micròfon en el que expressar, no sé si n'hi ha per aquí, el teu propi, però mucho me lo tengo. Sí, expressar aquesta crítica a la societat actual, contemporània, postmoderna, que de postmoderna no interessa, més aviat som antics i els antics ens ho creuen amb nosaltres. Vull dir, la presentació més llarga, bona cosa. Xavier, parla'ns del pròleg. Ets una mica visionari, perquè un pròleg que encara no tinc escrit, ja no l'has definit. És cert, quan el Jordi em va proposar fer el pròleg, envien el poemari, no el coneixia. A la vegada sí que el coneixia i coneixia el llibre aquest, aquesta missa que li diu, fa bastants anys que em coneixia, però aquest poemari no el coneixia. En un principi em sonava la cosa una mica rara, perquè jo tenia aquesta idea en un poc que era un homenatge a la companyia Elèctrica d'Arma, que és un grup que també diré alguna cosa, i no sabia com situar, però al rebre el poemari sí que de seguida vaig dir si vull fer el pròleg i a més vull fer això que ha dit l'Albert Balart. Volia situar el moment actual, el moment històric que estem vivint i en aquest moment històric què és i què no és aquest país nostre, què vol ser. Estem vivint ara un procés sobiranista cap a la independència. A mi em sembla que és un de sobte, per diferents motius polítics, econòmics, i segurament que si cola algun d'identitari, hem recordat que hi ha un país que es diu Catalunya i que aquest país té alguna mica d'història, però no sabem ben bé. És a dir, recordem el nom, però no recordem el som. Què és aquest país? Hi ha una feina
que estan fent els polítics, que és necessari i imprescindible, però aquesta feina porta només fins a un punt. Ja no va més enllà. Perquè un país no es pot construir en un despatx ni en una sèrie d'acords econòmics o polítics, sinó que un país primer, a no ser que vulgui ser un país, no sé, una república bananera d'aquestes, un país en primer lloc és. Si no és, tot el que més serà sempre artificial. Aquest país nostre és. I dic tota aquesta introducció així mig sociopolítica, perquè el poemari de l'Albert m'ha semblat un llibre molt important. Un llibre que agafa com si fos l'esperit de la Catalunya, de la nova identitat catalana, que és aquesta, la Renaixença, el noucentisme, quan apareixen els grans creadors i uniformadors de la llengua i de la identitat, com Verdaguer, per exemple. I per mi el poemari aquest de l'Albert Cubac neix, agafa aquest testimoni i traspassa tota aquesta època, tot aquest segle i pico, com si diguéssim, sacseja i desperta aquest fantasma de la Renaixença catalana, de la identitat catalana, que reconeix que aquesta identitat li ve donada sobretot per un tarannà una mica misteriós que no podem arribar a definir, però que és el que ens ha format, que és el que ens fa diferents, el que ens dona aquesta sonoritat musical, aquest tipus de poesia que hem tingut des del temps de Ramon Llull, per exemple, no? Aquesta identitat pictòrica. Aquí hem tingut a Joan Miró, hem tingut a, no sé, hem tingut a Fortuny, hem tingut a Dalí. Per què tenim això? Per què? Si som un país de desgraciats, un país que no té estat, no? Doncs perquè tenim una identitat que ens ve de la terra. Hi ha un filòsof català, hi havia reaparegut Francesc Pujols, ara torna a estar una mica d'actualitat, crec que seria una mena de còmic on s'explicarà la seva vida i la seva obra. Un filòsof molt important, una mena de visionari. Aquell dia que a nosaltres, la identitat, així com d'altres, potser els hi ve del cel, als catalans ens ve de la terra. De la terra que trepitgem. I de la terra ve una mena de vibració, de sonoritats que no podem explicar i que és el que ens fa ser com som. Per això diu als catalans, ens agrada trepitjar de tota terra. Doncs per això em sembla molt important el llibre, perquè recull tota aquesta història i aquesta tradició i la posa al dia. La posa al dia en un poemari que té, sobretot, el que per mi és molt important, té passat i és contemporani i té futur si la gent el llegeix i arriba a formar part de la gent. I com a segona part parlaré de l'Alarma, ja que està dedicat a l'Alarma. L'Alarma és un grup molt popular, conegut de molta gent i desconegut per més gent encara. És un grup que moltes vegades ha sigut fins i tot menys tingut, sobretot en els últims anys, però és un grup que durant, va haver una època, a mitjans dels anys 70 fins la segona meitat de la dècada dels 70, és el grup que va ser qui va sacsejar per primera vegada el fantasma de la Renaixença amb una sonoritat i va crear la nova música catalana universal. La música que recollia tot el cançoner català tradicional, la part sinfònica, per exemple, que estava oblidada, Juli Garreta, no? Compositors de sardana sinfònica, recollia les tradicions, les bruixes, els follets, la mediterrània, la pagesia, tot això ho recollia i creava una música que es veia alimentada per la sonoritat moderna que era el rock. Ho ha fusionat d'una manera que el que provocava la companyia Elèctrica d'Arma en els seus concerts no ha provocat mai més ningú. La companyia Elèctrica d'Arma et feia saltar les llàgrimes, per exemple, no? O posava un camp de futbol d'en peus
i això no ha aconseguit mai més ningú. I ho ha aconseguit perquè, va saber entrar a les profunditats del que som, i això ho va transformar en música. Per aquí ve la importància d'aquest llibre. I per acabar, ja la connexió aquesta artística i filosòfica catalana, doncs hi ha la connexió pictòrica. És un llibre on hi ha unes il·lustracions d'un artista, doncs Josep Pasqual, que fa aquest triumvirat de literatura, música i pintura. I per mi això fa que sigui un llibre excepcional, únic i extraordinari. Que ara, en aquest caminar que estem fent cap a la independència, que serà feixut, no hem de portar la butxaca, i quan es pesi una mica el que ens ve de fora, ens asseiem en un banc, llegim una mica i seguim tirant. Jo felicitant-te, d'alguna manera t'ho he anat dient, veure, qui aposta per la poesia és un boig o és que realment es creu no, no crec que siguis un boig, crec que et creus aquest projecte. És cert que tenim una hiperinflació poètica en aquesta actualment, i amb l'explosió de poesia no s'ha de fer una mica més accessada, passa una mica el filtre, però jo, com vaig des del poemari, el que paga la pena és poesia seriosa, incorpora pintura, incorpora la pintura, jo diria que un bon amic, i una mica el que l'he descobert, o l'he redescobert a través també de la pròpia pintura, incorpores el pròleg d'aquests senyors que són altra volta. Això sempre em carim, jo ets un bon espai d'aquesta persona. Ho acabo amb un per la qüestió de salut. Dius, perquè potser convé que es parli poèticament, convé que ens expressem artísticament, convé que algú ens parli de política cultural d'una altra manera, convé que algú recordi l'alarma i permet encara facin aquest punt del que dèiem el primer abans, no? De qui rebia subvencions i qui no rebia subvencions en aquest país, i no precisament estem parlant del tripartit. Que es podria, de com se va crear una línia cultural en aquest país determinada, com se va fer en el país una determinada música, com se va pronunciar una determinada música, com se va pronunciar una determinada poesia, i com ara resulta que no se va fer en el país. Dit això, que no toca parlar dels temes del mercat de més que una persiana, Jordi, parla'ns del projecte que has endegat i d'aquesta locura. Primer de tot, t'agrair aquest qualificatiu que m'honora, que ens tractis de bojos, perquè és... No, utilitzo un castellà, sí, que és regular la fórmula... No, primer jo t'assumeixo, perquè diuen que la sana bogeria és la que impedeix que es tornin bojos de veres. Llavors, la excentricitat no és més que intentar trobar els marges d'un panorama potser massa centrat, massa uniformitzat, i en el marc de tot aquest procés que hem viscut en el país d'estandardització, industrialització i de modelació des de la política institucional de la cultura, doncs nosaltres intentem això, buscar el marge del text, no ser la nota, el marge del text, i buscar alguna cosa que escapi a l'esquema estàndard de la producció cultural i en el cas editorial i artística també. Llavors, clar que estem bojos, però és que a més ho fem expressament. Busquem la diferència i busquem fer les coses d'una altra manera. Si ja aneu coneixent la República dels Llibres, doncs veureu que no, en res, no som convencionals, en tot
subvertint i contradient el paradigma o el model del que hauria de ser una editorial. No fem res però si s'exposa que ha de ser una editorial convencional. Llavors, en aquest sentit, doncs, ens autodistribuïm, no fem molts llibres perquè això sigui rendible, sinó que fem, d'entrada som una editorial slowbook, en fem una de tant en tant. Perquè precisament hi ha un excés de producció, però no és un excés qualitatiu, és un excés quantitatiu. Llavors, no tenim aquesta necessitat que ens exigiríem si poguéssim entrar al joc els distribuïdors. Vinga, llibre cada mes, llibre cada no sé quan. Perquè les coses excel·lents no es fan amb pressa. Nosaltres perdem l'excel·lència, la pressa i la procedura, també no l'agafo com una fadada, sigui soc tossut, però no soc jo sol. Quan vam presentar l'editorial i el nostre projecte anterior, jo vaig dir que havia tingut parafrasejar amb el cèlebre discurs que havia tingut un somni, on les coses en el món editorial i artístic podien ser diferents. Però després m'havia trobat que els meus col·laboradors havien tingut el mateix somni. I la família de la República dels Llibres va creixent perquè ens anem trobant gent que, trobant-se al marge de la indústria cultural oficial, doncs coincidim amb aquesta manera de veure el panorama. Hem de fer les coses diferents, hem de buscar l'essència i hem de buscar aquelles petites joies que no les trobaríem en el catàleg convencional, diguem, no? I és aquesta petita feina de mineria, no? Anar trobant la pedra preciosa en brut. Josep Pasqual és un artista impressionant i forma part de la seva grandesa la humilitat. No us parlarà mai gaire d'ell mateix com a artista, però els que sou del poble de saber que teniu un artista important aquí. Jo quan he hagut de posar el dossier de la seva llista d'exposicions, moltes d'elles internacionals, premis, reconeixements, crítiques, és que he necessitat unes quantes pàgines de dossier. I el mateix puc dir de l'Albert, és un home que llibre que ha fet, premi i publicació en l'editorial de primera línia. És un honor per nosaltres poder agafar el vol aquest seu tercer llibre, que com els anteriors també té premi. L'Arma d'Amor va guanyar el premi de poesia al Jacint Verdaguer, a Capdetenes. Suposo que molts us heu preguntat com és que tenia el llibre ja a les mans. I això és una primera edició que es va fer a Capdetenes, el padre de l'Editorial Sillà. Ara l'autor ha revisat acuradament l'obra perquè nosaltres fem una nova edició luxosament il·lustrada, aquesta vegada a tot color, amb les impressionants pintures del Josep. A més, té una cosa comú molt important, que és que darrere de l'estètica que veus a la coberta, com en un quadre, per mi és com la coberta del llibre, que ha d'entrar pels ulls i que és molt estètica, però hi ha molt més que això. Precisament perquè és autodidacta, no hi ha soroll en la seva obra, no hi ha impostura, només hi ha ànima, només hi ha esperit. Aquest llibre de l'Albert també, a diferència dels anteriors, doncs té tot aquest artifici literari, aquesta audàcia del lloc dels títols. Connecta molt amb el nostre projecte anterior, de la Mataró, en el sentit que hi ha un gran treball formal, de mètrica, de rima, i a més, quan tu t'imposes les restriccions, en aquest cas doncs, posar-hi tots els títols d'aquell disc dins, de les cançons dins del poema, doncs t'obligues a fer un treball extra, que normalment millora molt el resultat final. Però darrere de tot això, darrere d'aquest artifici literari, d'aquest artilugi que és com una peça de rellotgeria, si hi aneu més enllà del que es veu a primera vista, de la portada, diguem-ne, del poema, que és aquest joc formal, doncs hi ha esperit, hi ha coses transcendents, molt profundes. Els poemes parlen de tot. És un llibre tremendament riquíssim en temes. Es parla de la vida, però parla de tot, del dol, de l'amor, de l'amor del país. És un llibre que té gust dels quatre elements. Té gust
de terra per tots els costats, de país, té gust de foc, de passió, de lluita, té gust d'aigua, de Mediterrània, i té gust d'aigua, d'esperit, d'aquelles experiències més personals, més espirituals, que es poden transmetre en la poesia. I com la gran poesia té tots aquests nivells de lectura en una mateixa obra, en un mateix punt de Josep. I nosaltres el que fem, a més de ser una editorial de Slow Book, és una editorial d'intentar fer, ja posar-se ser minoritaris, una col·lecció de poesia il·lustrada. I això ens crea un diàleg molt interessant, un maridatge que tenim nosaltres entre poesia i art. Intentem maridar diverses arts i també continguts audiovisuals que hi posem en llibre. Fem el llibre sense renunciar a la tradició del llibre imprès, doncs hi apliquem una capa de continguts digitals, però també doncs, aplicar els llenguatge audiovisual com a un altre art més al llibre. I el que us volia dir avui és sobretot què hi trobareu al llibre. Tinc una bona notícia i una dolenta. La dolenta, ja quan us hi haureu fixat, avui no presentem el llibre. Presentem el projecte editorial, això va lligat a com funcionem. I la bona és que, en canvi, sí que podreu comprar avui el llibre, anticipadament. Ara us ho explicaré. Però no puc evitar, sobretot al Macelles, un agraïment impressionant. Per l'exemple que ens dona el Macelles amb la seva política cultural il·lustrada i també per la constant col·laboració i el molt que ens ha ajudat en el nostre projecte. Això per nosaltres és molt important, perquè una de les característiques de l'Empúria dels llibres és que nosaltres no tenim capital especulatiu. Som somiadors, som romàntics i som pobres. I fem les coses per amor a l'art, amb tota la professionalitat que sabem, però no per treure'ns rèdits lucratius. Som una associació sense afany de lucre i només es cobre per la feina, no repartim dividends i no hi ha capital especulatiu. Això vol dir que hem de treure tots els recursos d'aquests ajuts institucionals que us agraïm. Ara, precisament, arriba el moment precís el senyor alcalde per poder-vos agrair personalment tot el que ens presteu. Ho sabia. Igualment, moltes gràcies per la vostra presència i pel vostre ajut en els nostres projectes. No? I això és molt important perquè tot ho hem treure d'aquí i sobretot del finançament social en què ens basem. Vosaltres tots avui tindreu l'ocasió de ser part d'aquest projecte, de ser reconeguts com a part del projecte en els que ens hem llibre i de participar-hi a nivell personal, sentir-vos part d'això. Perquè som una petita gran família que va créixer i em sorri molt de pressió doncs, que hi sigueu. Per no llegar més, us comento una mica que les recompenses que si doncs, feu una aportació podeu tenir. D'entrada, abans que ningú, treu llibre abans que ningú. I aquest llibre ja veieu el que hi trobareu. Tota aquesta poesia i una sèrie d'il·lustracions. Aquí, com vam fer amb el projecte anterior, hem agafat quadres del Josep i doncs, a vegades amb detalls, a vegades sencers, doncs hem aplicat el llibre com a il·lustració. I buscant un diàleg i amb un gran treball de disseny també, en el cas de l'Estel Gasol que tenim aquí, la nostra dissenyadora i fotògrafa. I moltes gràcies a l'equip que va creixent també, aquí tenim la Míriam i la Carmen, que després ens atendran a la paradeta que tenim allà, juntament una mica de cava i un pica-pica que us oferim per celebrar-ho. Mireu, està molt escalat perquè tothom pugui contribuir. Des de qui realment no té duros a la butxaca, però vol tenir llibre i el tindrà abans que ningú, i fins al que té una petita empresa, per exemple, doncs, per un preu raonable, doncs pot tenir una obra original, un quadre d'aquests, que són maquíssims, de Josep Pasqual, posar-se al despatx i posar-lo al tip de l'empresa, al llibre que veuran tots els nostres lectors. Hi ha totes les possibilitats. Pel que fa a recompenses materials, el llibre. Per vineu-nos tenim el llibre signat i dedicat per l'autor, per l'il·lustrador, i avui també presentem, a més del projecte, el single. El fill del Xavier Baró, que va ser el nostre autor anterior, ens va proposar fa poc
que com es fan els discos, per què no fèiem singles també dels llibres? Així que hem fet un single, hem editat un dels poemes del llibre per separar, com una separata en format de targeta postal, amb també una il·lustració, que és la que anirà a la coberta del llibre, com podeu veure, de Josep Pasqual. I és la postal que tots teniu, que ningú sempre llicència, perquè és un obsequi gràfic que és un per vosaltres. Llavors, si voleu compartir aquesta experiència, podeu regalar el llibre. Per 30 euros, us deixem la segona meitat de preu, i teniu un llibre per vosaltres i un altre per regalar a la persona estimada, a la persona que sabeu que un objecte tan bonic com aquest doncs, li farà il·lusió. Podeu tenir un manuscrit autèntic, original, del poeta, d'un poema inèdit seu, no del llibre, no hi serà un poema en llibre, i signat i dedicat per ell. Podeu tenir també una làmina. Paral·lelament a l'edició del llibre, farem una edició d'obra gràfica amb les làmines que han il·lustrat el llibre. Doncs una d'aquestes làmines pot ser vostra, no? I cada recompensa recull les anteriors. No? La làmina, el llibre, evidentment, la posta, etc. I per 75 euros podeu tenir la làmina i el manuscrit, no? Per tenir un record de cadascú. Per 100 euros podem tenir, i a partir de 100 euros la menció al llibre és destacada, si teniu una botiga, un comerç doncs, al poble o a Lleida, doncs podeu aprofitar, però signar com a empresa. Per 100 euros, el nostre poeta, com vam fer amb el projecte anterior, el tenim al menjador de casa fer-vos un recital. El podeu compartir. És una experiència molt maca, saps? Estem acostumats. Sí. A veure, els recitals de lluny, no? I jo sempre dic que quan fas un espectacle, jo que soc minopa, i el teatre, si no estic a primera fila, no ho vol deixar tant. Per anar bé, si vas a un concert, has de veure la ratlla de la ungla del guitarrista. Llavors, això és el mateix. L'experiència de tenir el poeta de tu a tu, com avui l'heu tingut, doncs, i en família, és realment impressionant. Així que us recomano molt, per el mòdic de 100 euros, el recital del poeta a domicili, i a més a més teniu doncs, el llibre, evidentment, signat, la xarpa d'ungla, la república dels llibres, la postal, i la canció destacada en llibre. Per 200, un dibuix original del Josep. Avui, ja veieu que és molt generós, no? Pot ser un dibuix espectacular, i avui li havia demanat que dibuixés i està pintant quadres enormes. La seva generositat, jo l'agraeixo molt. I per 400, teniu... Per 800, que és la màxima, tindríeu un quadre original del Josep Pasqual. Entre mig tenim 200 i 400, entre mig del 200 i el 800 tenim el 400, que és una carpeta d'artista on tenim un dibuix original com el Pasqual, tenim quatre làmines i quatre manuscrits. Tot aquest material doncs, va numerat, signat, dedicat i amb certificat d'autenticitat. I aquesta recompensa més gran, la de 800, doncs és perquè incorpora també l'esment gràfic de l'empresa, si és el cas. També ens podeu ajudar d'altres maneres. Tenim una guardiola per fer donatius, si algú no li ha dit venir per 20 euros, i podeu simplement compartir aquesta informació. No? El projecte creiem que és molt maco. Al marge que ens podeu conèixer, a nosaltres, a un de nosaltres o a tots, no? És molt maco, el tema és interessant i creiem que té molta potencialitat. Ens fa falta compartir-ho, fer-ho córrer. Digueu, envieu, compartiu els que teniu accés a les noves tecnologies per Facebook, per les xarxes i feu córrer la notícia. La campanya dure, va començar fa pocs dies i s'acaba a finals del 28, crec, de desembre. Però entre els que feu l'aportació avui aquí, sortejarem aquests quadres que el jurat ens està pintant. Així que us animo a participar després. Només volia dir-vos que no només esteu aconseguint aquestes recompenses materials, sinó que ens esteu ajudant a tirar endavant el projecte, que és autogestionat. Els qui movem la República dels Llibres som artistes que vam intentar crear la República, l'editorial que nosaltres voldríem tenir com a autors. Que nosaltres tenim uns compromisos amb el país, amb el territori, treballant amb proveïdors de proximitat, ecològics, treballant sempre amb
també estic des ecològiques, del medi ambient, fins tot la tinta dels segells de goma, amb què us segellarà la llibreta, estic ecològica. I també un compromís, sobretot, amb els autors, amb els artistes, per fer sostenible la professió d'artista. El marge que s'està donant als autors en el món editorial és com a estàndard del 10% del preu de venda al públic i va baixant. S'està donant del 5, del 3, i a vegades no res. Nosaltres estem posant-nos com a gran repte, com a gran bandera de la República dels Llibres, no només frenar aquesta davallada, sinó invertir el cicle, intentar introduir en el sector bones pràctiques, donant als autors. Nosaltres intentarem fer una campanya pel 15%, però nosaltres volem donar exemple donant als autors el 20% del preu de venda al públic de cada exemplar venut, des del primer exemplar venut, incloent tots els que se lliuraran com a obsequi als accionistes. D'aquest 20%, com que nosaltres volem fer una campanya en el sector per al 15%, el 15% d'aquest... d'aquest 20%, 15% és l'autor literari, pel poeta, i per l'il·lustrador també té un 5% de participació. Per tant, com que nosaltres no hi ha un capital especulatiu, no necessitem pagar als inversors i tot això ho podem donar directament als artistes. Així que comptem amb el vostre ajut. Moltes gràcies per venir i per ajudar-nos i per ser aquí compartint amb nosaltres. Estava previst que t'acabessis tu, perquè tenim nou alcalde i la diputada. És un acte important. M'estan jugant. Ningú de nosaltres sabia el que tenia l'altre, de tot el món. I per tant, jo ara demanaria que com a alcalde de la població, com a president de la Fundació, doncs, ens parlessis una mica del teu projecte, com encaixen aquest tipus de coses que fem aquí, amb el que tu fas a la vila, si em ve de gust. Si em ve de... No ens allarguem massa, ja has vist que no som, però bueno, jo crec que t'agradarà parlar-ho i a més el format de l'acte. Molt bé, perquè molts som del Massés i per tant ja ho coneixen. Bé, és una aposta important, una aposta de cultura, una aposta de transformació i per tant això requereix, doncs, evidentment, molts esforços i molta dedicació, com el món dels artistes ho saben perfectament. Bé, no solament aprofitant que Josep fa aquest quadre, no? Ja fa molt de temps, no? Fa temps enrere, quan vam començar aquest projecte, alguns definien que aquesta actuació del govern que ho havia dut a terme era com pintar un quadre. Estàvem intentant, no?, reconstruir o canviar una mica la forma del municipi, no solament el seu aspecte visual, no?, que és patent, no?, la gent que va venir al Massés va veure que s'està transformant en una col·lecció diferent, diguem-ho així, però també una aposta important des del punt de vista de la cultura del coneixement. I aquest és l'arbre, no?, és aquest edifici que es trobeu, que és una plataforma del coneixement, saber, de comunicar, i al mateix temps, bé, l'equipament que permet doncs, que actes com els d'avui, o com les jornades d'urbanisme, que el tinc també això fa unes setmanes. Per tant, és un projecte que és molt transversal, que ha fet moltes variants, des de la cultura és una aposta molt important de la cultura i per tant hem intentat que avui també puguem participar en aquest acte, puguem participar tots i evidentment us animo a que realment puguem ajudar, diguem en aquest cas els artistes que siguessin malgrat tota aquesta situació econòmica, pues intentant treure la cultura al carrer i que arribi més junts possible. Moltes gràcies a tots. Bé, doncs, ja donem per acabar l'acte i demà la gent que passi per la taula i no marxem perquè després farem el sorteig, no? En funció del següent. Doncs deixem, mentre fem la gran copa de cap, hem fet un format diferent al cap de l'any. Hem rebut a la gent amb una copa a la mà, veient un vídeo i hem canviat de copa i ara fem la segona. Bé, si vols, Jordi, m'ho explico una mica. Però jo soc la Míriam Fentes, que m'ha assenyalat uns cops. Soc la directora adjunta de Buclan i porto més el tema de comunicació, no? Llavors, nosaltres estarem aquí amb la carn, estarem aquí darrere, podeu fer una copeta de cava, us podeu mirar amb calma una mica el que he explicat, perquè la idea és que si feu una aportació de 20 euros o el que vulgueu, farem el sorteig d'aquest quadre que ha estat pintant el Pasqual. Farem aquí mateix, la gent
que rellenin la butlleta i facin l'aportació, doncs entre aquestes persones farem el sorteig que, a veure, el quadre, la veritat li havíem dit que és un dibuixet i aquest un quadre que és espectacular. Aquest quadre, la butlleta, sí. no val el preu de la butlleta. Una mica de claror. I res, això, una mica el que havies dit tu, doncs que ara ja estarem aquí, com vulgueu, podeu passar per allà. I que fantàstic, i ja veiem, és que m'ha encantat totes les vostres xerrades. Molt bé.